Aquesta és una convocatòria de premsa de l'esquerra independentista amb les organitzacions Alerta Solidària, Arran, la COS, el CPC, Endavant i la CUP. Bàsicament el que venim a fer és a plantejar, a explicar, a proposar i a fer públic que des de l'esquerra independentista creiem que hi ha una altra manera de viure, i aquesta altra manera de viure no només és possible, sinó que és imprescindible si volem la supervivència de la majoria de la població en les condicions de vida dignes. Dit això, soc Xavi Pellicer, de Verda Solidària, explicaré una mica el context general de la proposta que venim a fer avui, i després la Maria Sirvent, de la CUP, presentarà una sèrie de propostes concretes. Dit això, bàsicament, des de l'esquerra independentista, arran d'analitzar la situació actual, la situació d'anèssima crisi actual i la situació de crisi ja sistèmica que abandona cada cop a més gent als marges de la carretera, plantegem que és necessari proposar un full de ruta, unes propostes clares, amb uns objectius clars, que ha de guiar el treball, la tasca de l'esquerra independentista en els països catalans dels propers mesos, i alhora pensem que ha de servir de punt de cohesió de qualsevol moviment, espai, col·lectiu, organització que vulgui treballar per la transformació de la societat i per una majoria social. Arran de la situació de la crisi sanitària de la Covid-19, de nou, ja des del 2008, han empitjorat les condicions de vida de la majoria de la població. La precarietat ha crescut dia rere dia i, lluny d'anar millorant la situació, empitjora constantment, i empitjora no només la situació de la majoria de la població, sinó els dubtes i la incertesa que cada cop és major. Què serà de la nostra economia? Què passarà amb el turisme? Què passarà amb l'especulació immobiliària? Trobarem feina? Hi haurà feina per totes les persones que vulguin treballar? Tindrem sous decents? Arribarem a final de mes? Com? Tornant els infants a les escoles, sinó com garantirem el dret a que siguin educades? Tants altres dubtes. Plou sobre mullat i, de nou, com ja va passar el 2008, comencen a aparèixer aquelles receptes miraculoses que diuen que salvant els bancs salvarem la gent, que salvant el sector privat salvarem la gent, i com ja ens la van colar el 2008, ara intenten de nou colar-nos-la per intentar salvar empreses, rescatar grans lobbies empresarials i deixar de nou al marge a la majoria de la població. Per això, nosaltres volem deixar molt clar que salvar les empreses no és salvar la gent, que salvar el turisme no és salvar-nos els veïns i veïnes, que salvar el sistema sanitari privat no és garantir que tothom tingui accés a una sanitat pública i de qualitat, que salvar els grans propietaris d'habitatges i els interessos dels grans empresaris no és salvar les economies familiars i les economies dels barris, sinó uns quants, a uns pocs. I a més, tenim clar que mantenint un règim i un poder que no procura ni li interessa procurar per la salut de totes les persones, és tot el contrari a salvar-nos a tots i a totes. És perpetuar uns privilegis i perpetuar una situació de desigualtat cada cop més extrema. Però per ser-hi, perquè hi som, perquè forma part de la nostra pròpia identitat i ADN, des de l'esquerra independentista, tenim clar que hi ha una altra manera de fer front a la crisi. Tenim clar no només que és una altra manera, sinó que és l'única sortida possible a la crisi per una majoria i per no deixar a ningú endarrere. Per això creiem que hi ha d'haver una sortida a favor de la majoria social dels països catalans, i que des de l'esquerra independentista som un element clau en aquesta societat per fer possible aquesta sortida. Però aquesta sortida té clar que comporta una transformació econòmica i social profunda, una transformació que és necessària, i per això cal fer ja un gir de 180 graus, un canvi de rumb. En aquest sentit, venim a proposar un programa de 10 punts, un full de ruta, uns elements generals que han de ser un pilar que sumi entitats, col·lectius, organitzacions, veïns i veïnes per poder sortir de la crisi amb un rescat social i no amb un rescat dels poders i dels privilegis. La Maria tot seguit us explicarà les principals propostes. Gràcies.
Bé, doncs, molt bona tarda, moltes gràcies per haver vingut. Com bé deia el Xavi, aquesta és una proposta que consta de 10 punts, que el que pretén és un canvi de rumb i que el que pretén també és canviar les relacions que ens governen i que han fet que avui estiguem en aquestes condicions i davant d'una crisi econòmica i social que cada vegada s'agreuja més i que és responsabilitat d'un sistema que passa per davant els interessos d'unes quantes a la vida de les persones. Avui mateix hem conegut que s'han destinat 12 milions d'euros a la sanitat privada. També fa uns dies vam conèixer la notícia de que el govern de la Generalitat va fer un contracte amb Ferrovial, amb l'IBEX 35. I per això nosaltres proposem l'expropiació sota control públic de tots els recursos sanitaris privats. És una necessitat perquè ens hi va la vida. Cap més externalització, privatització ni repagament que posi per davant el lucre a la salut de les persones. Cal també tenir molt clar que hi ha treballs que són importantíssims i que sostenen la reproducció de la vida, tots aquells treballs de cura i dependència, i que cal que siguin serveis 100% públics i d'un control públic per tal que puguin respondre a les necessitats de la comunitat. Per altra banda, i davant de la precarietat laboral, davant de tantes persones que a dia d'avui encara estan amb un ERTE, que no saben si podran tornar a les seves feines, davant de la precarietat i la temporalitat que també pateixen més o amb més fredor les dones i el jovent, cal que puguem garantir una feina digna per a tothom, que parlem d'una reducció de la jornada laboral, com bé dèiem, que canviem les relacions que ens governen actualment, majors salaris, supressió de la bretxa de gènere, reconeixement del règim laboral de les treballadores de la llar i la derogació de la reforma laboral. En aquest sentit, també volem parlar de la dependència a determinats sectors, del monocultiu turístic, de la dependència al sector de la construcció o de l'automoció, que fan que d'un dia per l'altre moltes treballadores hagin de patir les conseqüències d'aquest sistema. I per tant, volem parlar també d'una economia planificada, d'una producció al servei de les necessitats de les persones i no aquesta consecució o aquesta persecució del lucre sense aturador. I per tant, parlem de la nacionalització sota control social dels sectors estratègics de l'economia i de les empreses que proveeixen els serveis essencials, per tal de garantir-los tots, a tothom, a totes les persones, planificar un desenvolupament industrial sota control públic per assegurar llocs de treball dignes, la fabricació d'elements essencials i la sobirania econòmica. Hem vist aquesta paradoxa, que el sistema no ha estat capaç de poder produir mascaretes en una situació d'emergència sanitària i, per tant, cal planificar l'economia. Davant també de la sagnia de desnonaments, de la brutalitat policial contra el moviment que cada dia defensa el dret a l'habitatge davant de la incapacitat de les institucions. Garantir habitatge per tothom, prohibir d'una vegada per totes els desnonaments, l'expropiació a grans tenidors. Per què no podem parlar d'expropiar pisos a aquells bancs que fa tant de temps que fan benefici a costa de drets tan essencials com és el dret a l'habitatge? Cal també que plantem cara a bancs i fons voltors, que regulem els preus del lloguer i posem aturador a aquest mercat que fa que tinguem unes condicions tan precàries a l'hora de poder aconseguir un sostre digne. I per tant, també hem d'aconseguir espais segurs contra la violència masclista. Expropiació del sòl i dels immobles en mans de grans tenidors, bancs i fons voltors, per un parc públic d'habitatge a preus assequibles. Avui el parc públic d'habitatge als Països Catalans no arriba ni tan sols al 3%.
i cal que revertim aquesta situació. Per altra banda, també hem de parlar de la redistribució de la riquesa, perquè posar les persones abans de la banca, abans dels interessos mercantils, no ha de ser només un lema, sinó que cal una major redistribució de la riquesa, majors impostos als més rics, que els més rics més paguin i que els que més contaminen també paguin més. Necessitem parlar també del retorn del rescat bancari, de l'impagament del deute, un deute il·legítim, i per tant poder revertir tots aquests diners en fer polítiques que ajudin a que totes puguem gaudir de vides dignes. Per altra banda, sembla que les dones sempre hem de carregar amb els treballs de cura, d'envelliment i dependència, que ho hem de fer sense una corresponsabilització social d'aquests treballs i, per tant, cal repartir les cures, socialitzar els treballs de cura, reforçar l'atenció domiciliària i les llars d'infants, una cobertura universal de la dependència i un pla de xoc contra la violència masclista. Hem de poder enfortir aquests serveis que són essencials per al desenvolupament de la vida i durant aquest temps ho hem vist encara amb més intensitat en aquesta situació d'emergència sanitària. Per altra banda, i davant de la repressió a la dissidència política, cal que construïm uns països catalans lliures de repressió política, que deroguem la llei Mordassa, una llei que vulnera sistemàticament drets civils, socials i polítics del nostre poble, que diguem prou als abusos policials i a les unitats antiavalots, a la brutalitat policial, la retirada de la policia i els militars espanyols davant d'aquesta militarització i la llibertat immediata dels presos i les preses polítiques i el retorn de les persones exiliades. També cal acabar, cal erradicar el racisme policial i institucional. Drets per a tothom, regularització de totes les persones migrades i refugiades, tancament de FIES i derogació de la llei d'estrangeria. Davant també de la destrucció del territori, cal ecologisme, proximitat i sobirania alimentària, transició a un model energètic renovable públic, aturar les construccions que destrueixen el territori, sobretot nacionalitzar el turisme, perquè puguem parlar d'una altra relació amb el turisme i d'un turisme diferent. També, i per últim, com deia el Xavi, avui aquests 10 punts volen explicar que hi ha una altra manera de viure, una alternativa a les relacions que ens governen avui en dia i que ens han situat en aquesta crisi sistèmica. I per tant, per nosaltres, aquesta altra manera de viure passa per exercir l'autodeterminació dels països catalans, per sortir d'una Unió Europea que ens condemna a vides de misèria i recuperar la sobirania política i econòmica de tots els recursos de la nostra nació per poder oferir una vida digna a tothom. I per tant, com hi ha una altra manera de viure, aquesta és una proposta amb 10 punts que va a l'arrel, que transforma, que és un canvi de model, una esmena a la totalitat, a les relacions que ens governen i, per tant, que persegueix una ruptura real davant de la reconstrucció, aquesta transformació, aquesta ruptura real i aquest canvi de paradigma. Bé, i amb aquestes propostes convidem a sumar-s'hi a tots els espais de mobilització popular, col·lectius i organitzacions, perquè no pretenen ser res més
que una eina per aglutinar un element transformador ampli dins la societat, dins la població, i que permeti fer possibles aquests canvis. No són unes propostes que llancem al vent i les deixem aquí, sinó que són unes propostes que confiem que podran anar endavant amb bé a la majoria de la població en l'àmbit de la construcció de la unitat popular, i no només teòrica, sinó també pràctica, al carrer i lluitant-les dia a dia. Així és com anirem transformant la societat i com aconseguirem anar endavant amb aquestes propostes. I sobretot en temps en què les estructures polítiques, socials i econòmiques que ens governen estan afrontant la crisi no per sostenir la gent, no per salvar i rescatar la gent, sinó per sostenir un sistema cada cop més caduc i en pro a una minoria en millor posició. Per això nosaltres volem sostenir la vida, volem sostenir la vida digna, i aquest no és el camí. L'únic camí és un canvi d'arrel del sistema, és canviar-ho tot, i per canviar-ho tot cal una proposta política, estratègica, generosa, àmplia i que pugui sumar col·lectius, espais, organitzacions i entitats. Com a Esquerra Independentista, avui us presentem aquesta proposta i ens comprometem a dur-la endavant fins a les darreres conseqüències i a lluitar-la per fer-la possible. Moltes gràcies, i si hi ha cap pregunta, doncs la respondrem. Sí, estem parlant d'unes propostes que s'han presentat. Estem parlant d'unes propostes que es fan en clau d'Esquerra Independentista. El Parlament, en aquest àmbit, és un espai més de treball i de lluita, però no és l'únic que planteja l'Esquerra Independentista, en tant en quant el territori en el que es vol aplicar i en el que l'Esquerra Independentista ja està treballant per aplicar aquestes propostes són els Països Catalans, i per tant de Praga, Maó i Salsa de Guadamar, i com es pugui treballar en una institució concreta, en una regió concreta del nostre territori, doncs ja es veurà. Però l'àmbit prioritari o propositiu d'aquestes propostes és l'àmbit en què treballen aquestes organitzacions, que és l'àmbit estudiantil, l'àmbit sindical, l'àmbit juvenil, l'àmbit també del municipalisme, l'àmbit institucional, però en les diferents regions i diferents territoris, i per tant que té una proposta d'implementació molt més àmplia i que va molt més enllà dels límits, per dir-ho d'alguna manera, de l'àmbit institucional. Bé, doncs, davant de les declaracions d'aquest matí del president Torra, precisament volem dir que més enllà de mans, distància i mascareta, cal anar més enllà de la responsabilització individual. Cal també saber que les institucions tenen una responsabilitat i que s'han demostrat eines invàlides per garantir vides dignes al conjunt de la majoria popular i treballadora. Precisament per això, avui parlem d'una proposta que és una proposta de ruptura real, que és un canvi de rumb, que el que pretén és modificar les relacions que ens governen fins a dia d'avui per poder garantir vides dignes. No podem seguir regalant els recursos sanitaris a la sanitat privada. No podem seguir carregant sobre les dones els treballs de cura, d'envelliment i dependència. Cal garantir el dret a l'habitatge. Cal també fer o alimentar un teixit productiu que respongui a les necessitats reals de la ciutadania i no als interessos dels de sempre. I precisament per això parlem de l'autodeterminació dels Països Catalans, parlem d'una ruptura real i volem anar més enllà
d'aquest marc en el que estan enquadrant les institucions i volem que aquesta proposta sigui una proposta per al conjunt dels països catalans i que la treballem des de l'organització i des de tots els espais i amb totes les eines, amb determinació i fins a les últimes conseqüències, perquè la situació actual és insostenible i cal per una garantia de vides dignes per sostenir una vida digna que podem parlar d'un programa de transformació, de ruptura i d'un full de ruta diferent al que avui estan posant sobre la taula unes institucions que no són capaces de garantir drets tan essencials com la sanitat, l'educació, els serveis socials o, per exemple, la socialització dels treballs de cura.